Molt bona tarda a tothom. Avui som poquets, fem una presentació a la intimitat, però és que la tarda s'està posant molt fosca, ja fa aire, pluja i costa sortir de casa. Per mi aquesta xerrada d'avui és molt especial. És molt especial perquè jo coneixia el Jordi Font Agustí és una persona força coneguda dintre del món del ferrocarril perquè té un blog d'art i ferrocarril, que és un blog molt actiu, i és una persona molt curiosa, intel·lectualment molt brillant, ja ho veureu, i està fent una tasca molt important. Ell és enginyer, és novel·lista, però la seva passió són els trens. I llavors, ja dic, és una persona que fa tota una tasca intel·lectual molt interessant. I nosaltres seguim la seva obra a través, sobretot, d'internet i dels blogs que va editant. I un dia vam veure que la seu de Sant Adrià de la UNESCO feia una conferència que es deia Dona i ferrocarril. I com això de la dona em toca de manera directa i el del ferrocarril doncs també, i la veritat és que la dona al món del ferrocarril ha tingut poca presència, una presència força marginal, vaig voler saber què explicava el Jordi, aquesta persona que fa aquesta tasca de recerca tan important sobre dona i ferrocarril. I vaig anar, no sé si devia ser el mes de maig o el mes de maig. I em va semblar absolutament brillant la seva exposició. Vaig aprendre moltíssimes coses i vaig pensar que estaria molt bé que vingués a Vilanova i ens ho expliqués als amics del tren. Avui, a més, hem fet una novetat, que és el primer cop que la duem a terme, que és gravar aquesta presentació. Els amics, col·laboradors, companys de Canal Blau avui gravaran tota la presentació de tal manera que després es podrà penjar a la xarxa i no només podran gaudir vosaltres que esteu avui aquí, sinó que les persones que han tingut por del fred i de la pluja també podran veure-la i nosaltres repassar-la si escau. Molt bé, doncs passo la paraula al Jordi. Benvingut, moltíssimes gràcies per venir a Vilanova i la Geltrú, a la Casa dels Trens, i estem encantats de passar aquesta estona entre dones, ferrocarril i Jordi Font Agustí. Moltes gràcies, m'ha posat el llistó molt alt, però és que amb la Pilar és una incondicional i, en fi, gràcies. Doncs sí, es tracta d'això, de fer un passeig per aquest entorn que en diem dona i ferrocarril, que de fet ja veureu que són una mirada des de diferents angles. Mirarem primer molt per sobre per què és important el ferrocarril des del punt de vista humanístic, social, cosa que ja sabeu millor que jo, fer un petit repàs, i aleshores ens focalitzarem en la dona en tant que treballadora del món del ferrocarril, en tant que dona viatgera, i sobretot com l'art ha reflectit la figura de la dona viatgera, la mirada femenina sobre el ferrocarril amb les dones escriptores, i finalment una part més lúdica, que és dintre del context, estarem tots d'acord que el ferrocarril té un context eròtic tremendo, doncs quin paper o quin rol hi té la dona en aquest context. El ferrocarril per què és tan entranyable, per què és tan emocionant, per què aconsegueix tenir museus que t'hi trobes tan bé com aquest d'aquí? Ho és perquè és una de les consecucions de la tecnologia o de la ciència i de la tècnica més atractiva, perquè es conforma amb la participació de totes les tecnologies. El tren, el ferrocarril, és un lloc de confluència de la mecànica, la pneumàtica, la química, l'electricitat, l'obra civil, les tecnologies de control, la informàtica, etc. Per tant, tothom hi té alguna cosa que coneix o que li agrada. És un sistema tècnic que està extès damunt del territori. Algú podria dir, home, l'energia elèctrica també està estesa damunt del territori, d'acord? O la xarxa de fibra òptica també està estesa damunt del territori. Però, esclar, el que fa el ferrocarril és ocupar-lo i modificar el paisatge, i fins i tot integrar-se i formar part d'aquest paisatge i fins i tot preservar-lo. I les estacions són com catedrals del segle XIX, etc. Ha tingut un impacte social singular, com cap altra consecució de la tecnociència ha tingut mai.
Abans del ferrocarril, ja ho sabeu, una persona, es calcula que abans de l'aparició del ferrocarril el 95% de la població, a no ser que s'embarqués perquè es feia mariner o el reclutava l'exèrcit del rei i els feia militar per força, no se'n anava més enllà de 50 quilòmetres a la rodona del lloc on vivia. I en canvi amb l'aparició del ferrocarril tothom comença a viatjar. El colonialisme no hauria pogut existir sense ferrocarril, l'Holocaust no hauria existit sense ferrocarril. Hi ha una època daurada a Europa, quan es creia que tindríem una Europa sense fronteres, és l'època daurada dels grans hotels, dels viatges amb els pullmans, etc. No? Totes les arts se l'han mirat, el ferrocarril, la pintura, la literatura, el cartellisme, el còmic, la música, la fotografia, absolutament tothom. I tant és així que s'ha convertit en un objecte de culte, no? Perquè des dels aficionats a fer funcionar màquines antigues, el maquetisme, el col·leccionisme, de tota mena d'objectes, etc., doncs és en aquest context de ser el ferrocarril una cosa tremendament atractiva i d'un impacte social enorme que té sentit veure quin paper ha tingut la dona, perquè a diferència d'altres tecnologies com l'elèctrica o la telefònica ja veiem a venir que aquí hi trobarem molt de material, no? Aquesta és una de les primeres imatges que tenim d'una dona ferroviària. Passa a Anglaterra, com passen moltes coses, perquè també és la pàtria del ferrocarril i per tant és el primer lloc on al ser la xarxa tan espessa arriba un moment que s'acaben contractant senyores per fer feines d'estar en una estació petita, local. No? Aquí veiem a la dona aquesta que va ser notícia, això són imatges d'un diari de l'any 1908, que és la primera dona cap d'estació, i aquí la veiem fotografiada fent tota mena de feines, posant els avisos, fent anar la senyalització, fent anar els canvis d'agulles, etc. I arriba la Primera Guerra Mundial. I la Primera Guerra Mundial el ferrocarril va ser especialment important perquè servia per enviar els subministraments. Els dos bàndols de la Primera Guerra Mundial van fer servir el ferrocarril per enviar subministraments d'un cantó a l'altre, per enviar persones a que anessin morint en aquesta guerra de trinxeres tan terrible. I, per tant, la importància del ferrocarril a la Primera Guerra Mundial tothom la coneix. Però, esclar, es va produir un fenomen, i és que com que els homes es van mobilitzar i van anar a parar al front, els llocs de treball del món ferroviari, amb la importància que tenia el ferrocarril per l'economia de guerra, van ser coberts per dones. I les dones van fer pràcticament tots els papers. Aquí, una vegada més, passa el de sempre. Bé, esclar, dels països combatents, Anglaterra, França, Alemanya, Itàlia, etc., d'on hi ha més material gràfic, com acostuma a passar sempre, és d'Anglaterra, i per tant les fotos, la majoria de les que veureu són angleses. Però aquí veieu fotografies dels anys durant la Primera Guerra Mundial, dones fent feina de porteres, de controladores, movent mercaderies, controlant bitllets i fent senyals pel control ferroviari. Però, esclar, els homes som com som. Tenim una sola neurona i de vegades tampoc no l'afinem gaire a l'hora de fer-la servir. De manera que la Confederació Nacional de Controladors Ferroviaris va fer la seva conferència l'any 17 i en les conclusions de la conferència van arribar a aquesta que veieu aquí. Ells van resoldre que les dones no serveixen per fer la feina de factors de circulació ferroviària, ja sigui per temperament o constitució, i fem una crida a l'empresa ferroviària en interès de la seguretat pública i de les mateixes dones perquè siguin retirades d'immediat totes les dones dels cursos de factors de circulació. Déu-n'hi-do. I només uns mesos després, el qual fa pensar en una mica una campanya institucionalitzada, només uns mesos després, doncs també a la Gazeta Ferroviària, el congrés havia estat al juliol, doncs mira, l'agost següent, segurament com un eco del congrés, doncs i aquí diu que considerar que les dones són capaces de fer de manera segura i satisfactòria la feina de les emergències en el control ferroviari, doncs que és un compliment molt gros per al seu gènere o pel seu sexe. Això sembla una campanya orquestada, però al final se senten bestieses com aquestes, que utilitzar els canvis d'agulles no és bo per la delicada constitució de les dones, etc. És una mirada molt d'aquesta època, però les dones van fer la seva feina i la van fer amb moltíssim orgull. I aquí les veiem una col·lecció de treballadores
de les línies de l'est d'Anglaterra, doncs, contentes de servir a la pàtria i al seu rei. Però, esclar, s'acaba la guerra, els homes tornen del front, tornen als seus llocs i les dones cap a casa altra vegada. No? És un dels exemples més evidents, no? d'arribar la dona a un determinat lloc professional, demostrar la seva competència, perquè una cosa similar passa en el tema de la fabricació d'armes, etc. Però quan s'acaba la situació típica que és la guerra, les dones de nou a casa i tornem-hi. No? Com que els homes som una espècie, els homes, l'espècie humana vull dir, som una espècie que no aprenem, arriba la Segona Guerra Mundial i es produeix exactament el mateix fenomen. Altra vegada, els homes se'n van al front i les dones es posen a treballar, a fer totes les feines. En el cas de la Segona Guerra Mundial, feines de més responsabilitat encara, perquè entren també en la gestió, en els mandos intermedis, i aquí doncs veiem altra vegada, a les mateixes línies que hem vist abans, doncs 30-35 anys després, les dones fent de factors, ocupant-se de les mercaderies, ocupant-se de les maniobres, etc. No? I aquí hi ha hagut una historiadora britànica que s'ha dedicat a recollir testimonis d'aquest fet, del treball de la dona en el ferrocarril, i va entrevistar dones que havien treballat en el ferrocarril. Aquí tenim un dels testimonis. No? I aquesta dona explica, no? Després d'assistir amb els passatgers a la paqueteria, les portes dels cotxes, etc., havia d'atendre l'enganxar i el desenganxar de les locomotores. Al principi vaig començar a fer aquesta feina amb un cert nerviosisme i havent de combatre la meva tremolor pel tema, però de seguida vaig començar a poder treballar amb les rosques i contrarrosques de les connexions, els frenos de buit, les canonades amb el vapor calent, etc. I bueno, la dona evidentment va demostrar que no podia no deixar de sortir-se. No? Com us deia, a la Segona Guerra Mundial s'ha documentat que no es fan només feines de manteniment, sinó que són feines també de control de trànsit, com aquesta senyora que està aquí movent els canvis d'agulles, reparacions, neteja, control de passatgers, control d'agulles, manteniment, etc. Però acaba passant el mateix. No? Acaba passant el mateix vol dir que s'acaba la guerra, els homes tornen i se'n tornen als llocs de treball i les dones, una vegada més, se'n tornen a casa seva. No? Aquesta estudiosa anglesa que us deia és una dona que de fet treballa com a factor ferroviari i a més és historiadora, i ens diu això, no? Que quan els ferroviaris es van unir a les forces armades, les dones eren contractades per reemplaçar-los. A la Primera Guerra Mundial van ser voluntàries perquè molt vinculades al moviment sufragista, a més, no? Perquè volien defensar que les dones podien estar en igualtat de condicions. A la Segona Guerra Mundial ja va ser diferent. Va ser el mateix govern britànic que va decidir contractar-les laboralment perquè treballessin, el qual encara va fer més sagnant que dones que tenien contractes se'ls va anul·lar el contracte perquè l'home que ocupava aquell lloc de treball havia tornat viu del front i per tant el seu contracte quedava rescindit. No? Milers de dones feren la feina que en temps de pau estaven restringides als homes. Durant la Primera Guerra Mundial totes eren voluntàries, a la Segona ja van ser reclutades per al govern britànic. No? Això que hem exemplificat en el cas dels Estats Units, d'Anglaterra, va passar exactament als Estats Units, a més amb comentaris de la premsa com aquests, no? La paga és sempre diferent, òbviament més baixa, però ni les destreses, ni l'esforç, ni el compromís eren menors. No? Doncs bueno, ja té vale. No? A França va ser exactament el mateix les dues guerres, el mateix al Canadà, etc. I aquí a la nostra península, a la Pell de Brau, què passa? A la Pell de Brau tenim un cas particular, perquè, esclar, a la Primera Guerra Mundial no vam ser combatents, per tant no és el cas, però l'any 29 hi va haver una dona que va ser famosa a tot Espanya, va sortir a la premsa perquè va ser la primera dona que va aconseguir el títol d'enginyera industrial a l'Escola d'Enginyers de Madrid. No? I esclar, com que a l'època una de les assignatures obligatòries d'enginyeria era ferrocarrils i una de les assignatures obligatòries era conduir una locomotora de vapor durant
tram de la via relativament llarg. Doncs aquesta bilbaïna que estudiava a Madrid va fer les seves pràctiques, va conduir la seva locomotora, va provar, va obtenir el títol i la premsa del moment en parlava amb aquests termes que són molt divertits. Al pie de una de estas mastodontes formidables que hienden el espacio con furia de ciclón aparece como una figurilla delicada y frágil. Pero cuando el jefe de maquinistas, señor Ocerín, encargado de las enseñanzas, dice arriba, ante el monstruo de hierro del Expreso de Galicia, aquella muchacha, que con su chaqueta azul y su pantalón bombacho parece un adolescente, se encarama por los sucios peldaños de la locomotora, hunde las manos enguantadas entre las manivelas y con precisión exacta obliga a resoplar al gigante y a hacer arrancar el tren. Fantàstic el text aquest, no? Aquesta dona, efectivament, va aconseguir el seu títol d'enginyera, va treballar com a tal, i després, quan la Guerra Civil era de la Falange, va ser l'alcaldessa franquista de Bilbao i malauradament va ser famosa per les purgues de comunistes i d'anarquistes i sindicalistes que va fer a Bilbao. Les històries sempre són en blanc i negre. Però a part d'aquest exemple, que és una excepció i per això apareix en els diaris, la situació al nostre país és aquesta. La imatge és de les dones fent feines molt, molt subalternes, fent de guardabarreres. A mi aquesta fotografia m'agrada molt perquè aquí sembla que és el mascle de la família el que li explica sota la supervisió de la sogra com ho ha de fer. En els anys 70, 80, que és aquesta foto, aquest és el poc que passa. Mentrestant, en altres llocs d'Europa, la imatge de la dona al món del ferrocarril ja havia canviat molt, perquè en els països socialistes més aviat se'n feia bandera de la presència de les dones. Clar, aquestes aquí pintades, empenyent vagonetes a dalt i carretejant carbó sense embrutar-se gens, tampoc no és molt versemblant, però bueno, és la iconografia. Després parlarem molt de pintura ferroviària. Aquí en les ciutats que hi ha metro, com a Barcelona, doncs la feina de taquillera i poca cosa més. I ha d'arribar la transició democràtica perquè la cosa canviï. I aquí tenim una portada de la revista Via Libre, que publica la Fundació dels Ferrocarrils, titular del museu, que explica l'any 79 que entren les primeres 97 dones, entren a treballar en llocs tradicionalment masculins, factors, ajudants de maquinistes, etc. És a dir, tasques que a Anglaterra havien fet durant la Primera Guerra Mundial. Però per aquí es comença. Hem tingut una dona presidenta de Renfe, amb totes les anècdotes que ja coneixeu sobre quan entrava i imposant la seu càrrega, li demanava al maquinista que la deixés conduir, el tren frenava de cop i els sindicats es queixaven, totes aquestes anècdotes que alguns hem viscut, etc. I la situació actual jo crec que és una situació digna d'orgull per al país. La situació que ara es dona a Transport Metropolitans de Barcelona des de la unificació de tasques és que la gran majoria de treballadors del ferrocarril són dones. És a dir, el que ha fet Transport Metropolità de Barcelona és que va iniciar un procediment d'unificació de tasques que volia dir que el personal havia de ser capaç d'estar conduint un tren, estar venent bitllets, estar atenent els viatgers, atenent emergències, etc. Des que això ha estat així, la gran majoria, el 51% de treballadors són dones i que indistintament estan fent de ferroviàries sense que els diaris n'hagin parlat innecessàriament, el qual vol dir que d'alguna manera en el terreny laboral estem en el bon camí. Si ens mirem amb números, doncs aquesta és la situació aquí a Europa, que això ha estat estudiat per la Unió Europea. El 2013 va fer un qüestionari en els països membres per fer una radiografia de la situació i aquesta és la situació, que malgrat que representen el 18% dels llocs de responsabilitat executiva, només són l'1,4% com a conductores de trens. Per tant, semblaria que el món de la gestió és el que més ha absorbit a les dones, cosa que per altra banda també és raonable si comparem els percentatges d'estudiants universitaris en gestió o en enginyeries i coses d'aquestes. I l'altra qüestió curiosa és que Letònia és la que té la quota de dones enginyeres més alta i Bèlgica la més baixa, també té molt a veure amb les diferents societats, i en canvi Bèlgica és que té el percentatge més alt de dones maquinistes. Vull dir que semblaria indicar que encara que sigui un món en el qual hi ha relativament poques dones, són capaces avui en dia a Europa d'arribar a tots els llocs. I si mirem a l'est i a l'oest d'Europa, doncs esclar, tot ve de la tradició. Com que en l'est d'Europa hi ha hagut molt més accés de les dones al món de l'enginyeria,
doncs les dones enginyers estan mal representades a l'oest i en canvi a l'est d'Europa, a Txèquia, Letònia, Bulgària, les companyies modernes tenen un alt percentatge de dones en llocs de responsabilitat tècnica i aquesta és la situació que tenim, que tots som fills de la nostra història. De fet, la situació per mi és optimista. De fet, fins i tot existeix una lliga europea o una societat europea de dones que treballen en la indústria ferroviària i que, a més, és un lobby molt potent en termes d'igualtat de gènere, el qual és molt interessant. I aquesta fotografia, per il·lustrar que també hem de començar a trencar esquemes respecte de països propers com és el món àrab. El món àrab, des del punt de vista de les costums, la situació de la dona al món àrab és la que és, i ara no és moment d'explicar-la, però el percentatge de dones enginyeres i de dones conductores amb uniformes com aquests que veieu en els ferrocarrils dels Emirats Àrabs comença a ser elevadíssima. A l'Aràbia Saudí no les trobareu conduint perquè no condueixen ni cotxes, però a Dubai, per exemple, sí, i a d'altres països de l'Orient, de l'Oest mitjà proper, doncs la situació també està canviant i moltíssim, el qual també dona molt de peu a pensar que el model europeu no necessàriament s'ha d'extendre a tot arreu i que el model d'emancipació femenina no té per què ser el mateix a tota Europa o a tot el món i que hi ha situacions que ens poden sorprendre com aquesta. Però és una qüestió interessant. Aquesta és de les poques, i anem canviant de tema, anem passant cap al terreny més artístic, és de les poques pintures que he trobat amb dones treballant en el món ferroviari i a més és un pintor argentí que tampoc no és que es dediqui molt al tema ferroviari, és una curiositat. Perquè el tema de la dona en el món de l'art, en el món ferroviari, normalment està associada al viatge i això també és un filó interessant que és el que ara mirarem. Aquesta és una pintura de les primeres, que estem al 1862, vol dir que en prou feines fa 20 anys, 30 anys que els ferrocarrils circulen per Europa, i aquesta pintura em serveix per il·lustrar el tema de les classes socials en el ferrocarril, que després hi tornarem una mica, però òbviament això és un vagó de primera o de segona classe. La pintura és molt simbolista i va per uns altres territoris, de la dualitat de l'ànima i coses d'aquestes. Però en canvi fixeu-vos que és una pintura de l'interior d'un vagó de tren i el pintor a l'època, que estava acostumat a pintar sempre salons, paisatges, estàtics, el que podia córrer més era un cavall al galop i això es pintava només a les pintures de batalles. Com tu fas per indicar que hi ha moviment? Què hi veieu en aquesta pintura que indiqui que el tren es belluga i no està parat en una estació? El cordonet aquest que hi ha dalt, que l'ha pintat, que s'inclina per indicar una mica de moviment, però no hi ha sensació de vibració, no hi ha sensació de res. Aquesta seria l'altra cara de la moneda, és una pintura de la mateixa època, l'altre era un vagó de primera, un apartament pràcticament privat, això és un vagó de tercera, on la gent va amb bancs de fusta, alineats d'esquena i de cara, etc. I aquesta pintura, que és de 40 anys després o de 30 i escaig d'anys després de l'aparició del ferrocarril, es titula El tren, i vosaltres el veieu, el tren? No es veu la fumera del tren. Això és a París, és a l'estació de Saint-Lazare, que està sota amb una rasa. Però esclar, el que ens ve a dir aquesta pintura és que si un pintor del 1873 pot fer una pintura com aquesta i titular-la El tren, i a més posar-hi una dona que no és molt gran, però és la dona gran, que està d'esquena al tren, i la noieta, que és com una preadolescent, es mira amb aquesta mirada al tren, aquí ens està donant moltes idees. Aquesta pintura és carregadíssima d'idees. Primera idea, que el tren ja és prou popular com perquè només una fumarola blanca en una ciutat ja ens doni idea de la presència del ferrocarril. Per tant, ja l'impacte social ja és el mateix que tenim ara. Segona idea important, la idea del ferrocarril com la possibilitat de l'aventura. Aquesta és una idea que apareix en el primer moment del ferrocarril i que s'anirà repetint amb tota la pintura i amb tota la literatura de tema ferroviari, amb tota la cinematografia de tema ferroviari. El tren és la possibilitat de l'aventura, la possibilitat de deixar enrere una família que ara s'ha tornat que no ens agrada i buscar-ne una de nova, deixar una feina miserable i intentar aconseguir una feina millor, deixar un país que ja no em vol i me'n vaig a l'aventura, deixar una família que no em respecta, etc. Llavors, la mirada d'aquesta noia preadolescent que es mira el tren
com una possibilitat de futur, de marxar, doncs és una pintura carregadíssima de simbolisme i que, com us dic, marca el que serà el futur d'aquest vincle entre ferrocarril i aventura. Aquesta altra, en el seu dia, va ser considerada una pintura massa liberal, massa escandalosa. Us imagineu per què? Perquè estan soles, evidentment. Són dones que tenen la gosadia de viatjar soles, no? I a més, a l'entorn d'una gran ciutat, que sempre es considera molt perillós, el tren pràcticament ni el veiem, és aquesta fumarola blanca amb una ombra negra. Aquí el tema, l'important no és el ferrocarril per ell mateix, sinó el viatge i les dones agafant una autonomia, perquè és l'època de les primeres sufragistes, etc. No? I si anem avançant en el temps, aquesta és la imatge següent. No? En la mesura que ja ens anem acostant amb una societat, que és aquesta societat de primers de segle, amb una mena de jet society, però que no anava amb jet, sinó que anava amb ferrocarril i que es anava trobant als grans hotels, doncs la sofisticació de la dona que viatja, que fuma, que té aquest halo de misteri que servirà per fer moltíssimes novel·les. No? El tren associat al lleure dels caps de setmana, de les vacances, el tren per portar amunt i avall la part més sòrdida de la tracta de Blanques, aquesta pintura del Sorolla que ja coneixeu, que és extraordinària. No? Bueno, sabem que és un tren perquè el Sorolla ho diu, però això pot semblar a l'interior d'una barraca. No? Aquí l'intent del pintor és mostrar la misèria humana que hi ha a darrere. Les pintures del Hopper. El Hopper ja és un pintor que segurament coneixeu, no? Perquè se n'ha parlat moltíssim i s'ha fet servir molt. Totes les dones viatgeres del Hopper són dones solitàries, no? Perquè tots els personatges del Hopper són solitaris. De fet, alguns quadres que en té bastants, de trens, algú va dir, bueno, és que els trens del Hopper segur que no porten la persona estimada al costat de l'estimat, sinó que el que fa és emportar-se l'amant, perquè tot és d'una tristor tremenda, no? I aquestes dones soles aquí llegint. I aquest és un tema molt recurrent, no? I aquest, per anar veient que són molts pintors que l'han utilitzat, i el català, que és un pintor que ha fet moltíssima pintura ferroviària aquí a Espanya, l'Àlex Prunés, que aquest el Prunés en l'exposició on em va deixar fotografiar el quadre aquest deia, bueno, és que deia en el programa, no? És que hay un elemento de voyerismo y hasta de erotismo inmanente en la contemplació de la mujer viajera. No? Bueno, aquesta idea de que la dona viatgera té un punt d'erotisme, potser és una mirada molt masculina, d'acord, però existeix, no? I això vulgues que no hi és. I una de les proves és que si ens mirem tota la cartellística de propaganda de les companyies ferroviàries durant aquesta època de la qual estem parlant, és a dir, finals del XIX, principis del XX, totes recorren a la figura femenina. Després la figura femenina en publicitat s'ha fet servir fins a la sacietat, ara no és el moment de parlar-ne. Però fixeu-vos que tant un cartell del Canadà com un del tren de luxe que va des de Londres fins a Vichy, al sud de França, per les aigües, ens fan servir la figura de l'elegància de la dona viatgera. El mateix als Estats Units, etc. I tant es va utilitzar aquesta figura que aleshores va haver-hi una companyia ferroviària del sud-est dels Estats Units que es dedicava només als ferrocarrils industrials. I va dir, bueno, si les altres companyies tenen la seva pin-up, una pin-up és això, no? Un dibuix d'una dona que es penja, per tant és pin-to-pin-up, no? Doncs diu, aquesta és la nostra pin-up. I aquesta és ella la que posa les agulles a tots els llocs on hem aconseguit tenir estacions de mercaderies ferroviàries perquè la nostra companyia és la que ofereix el millor servei, etc. De manera que si una empresa als anys 40 utilitza la broma de la pin-up ferroviària vol dir que realment les col·leccions de pin-ups ferroviàries a tot el món són enormes. Hi ha un aspecte de la dona viatgera que és molt curiós, que és el tema dels vagons per les dones soles, que això és un tema molt interessant i molt trist també, si voleu, vosaltres. No? Fixeu-vos que ara us ensenyaré 3 o 4 fotografies de ferrocarrils en el món en què hi ha cotxes reservats, normalment en trens de rodalies, cotxes reservats per dones soles. No? Aquí veieu que no poden entrar hi poden entrar dones amb nens, però no hi poden entrar ni homes ni parelles home-dona. No? I això és a Indonèsia, a Dubai, tots fan servir el mateix color, que no me l'he posat expressament, ha sigut casualitat que em posés el color aquest avui, però al Brasil també n'hi ha, a Malàsia, al Japó, etc. No? I a la Índia. I a la Índia, la Nair
l'Anita Nair, que és una escriptora índia amb llengua anglesa, té aquesta novel·la que és molt interessant, que és el cotxe, el vagó de les dones, no? S'ha traduït aquí, que són un seguit de dones que prenen la decisió de fer-se mestresses de la seva pròpia vida a la Índia del 2001 i coincideixen amb un vagó de tren i s'expliquen la vida les unes a les altres, i aquest és el cos de la novel·la. Doncs, al final de tot, l'autora escriu en la novel·la, diu, hasta principios de... Bueno, llegeixo en castellà, és la traducció que tinc. Hasta principios de 1998 había una taquilla especial para las señoras, los ancianos y los minusválidos en la estación de ferrocarril del distrito de Bangalore. Y en la mayor parte de los trenes nocturnos de la India, con compartimientos de segunda clase, había un vagón especial para mujeres. Desde entonces se ha abolido la ventanilla de las mujeres en todas las estaciones de tren. También me han informado varios empleados de los ferrocarriles, en particular jefes de estación y revisores, de que el vagón de las mujeres ya no existe y que los vagones nuevos se fabriquen sin este compartimento. Bueno, això ho escrivia el 2001. La trista evidència és que han hagut de tornar a implantar la decisió política de treure els vagons només per dones, perquè se semblava que l'assetjament a les dones als ferrocarrils s'havia acabat. Doncs no s'havia acabat. Esclar, algú pot dir, bueno, aquests països que són com del tercer món, una cultura més masclista, doncs ja és normal, però tenim un exemple singularíssim, que és l'exemple del Japó, que m'hi voldria parar una mica per dos motius. Un, perquè és una singularitat des del punt de vista de l'erotisme ferroviari, és una cosa molt rara, i segona, perquè l'Isabel Coixet, que és una cineasta nostra, s'ha fascinat pel tema i ha fet una pel·lícula que justament toca el tema. Bé, els japonesos tenen una mena de fascinació per l'activitat eròtica dins del ferrocarril, no? Tant la tolerable, diguem, perquè les parelles joves totes tenen la fantasia d'un dia ho farem en el tren, és una cosa molt japo, però també l'assetjament no consentit, que això és una pràctica evidentment que no toca. Però és tal el fetichisme sobre aquest tema en el Japó, que han hagut de fer, evidentment, vagons per dones soles, encara hi són a les hores punta, perquè les dones no siguin assetjades, i aleshores la Isabel Coixet, en aquesta pel·lícula, que no sé si heu vist, El mapa dels sons de Tòquio, que és una pel·lícula que, de fet, és la història de la fascinació d'ella pel Japó, i és la història d'un català que posa una botiga de vins al Japó i té una història d'amor amb una noia que acaba sent una assassina a sou. És una pel·lícula que està molt bé, però, curiosament, quan la parella decideix estar junta, passa això. Se'n van a un hotel d'aquests d'amor i ja veureu quin tipus d'habitació trien, que és una cosa molt comuna al Japó. En els hotels, per anar a les parelles, hi ha habitacions ambientades com a vagons de ferrocarril pel fetichisme aquest dels japonesos. I això és el que l'Isabel Coixet representa molt bé. Cada dijous. Aquí ella era gairebé feliç.
avançarem una mica perquè si no ens menjarà el temps. Bueno, la qüestió és que quan la cosa s'acaba, la dona se'n va amb un vagó de metro com aquest, que com veieu és un vagó de dones soles. Veieu? El símbol aquest dels vagons per dones soles del Japó, etc. Doncs, clar, és molt significatiu que una pel·lícula d'Isabel Coixet que intenta donar una imatge global del que és el Japó que ella ha descobert, dediqui, perquè hi ha més escenes a més en aquest lloc, el tema del ferrocarril i la situació de les dones en el món ferroviari com a viatgeres doncs, té la importància que té. No? Aquest fenomen dels cotxes de dones soles també és molt curiós perquè a Europa es va implantar a Espanya, França, Anglaterra, etc. No? Llavors tenien aquests cartells, com aquest que veieu, el posaven en un vagó i si finalment cap senyora l'ocupava, es treia el cartellet i ja està. De fet, hi ha un estudi que diu que aquest és un dels primers exemples d'alarma social no necessària, perquè això hi ha gent que ho estudia tot, no? Han arribat a la conclusió un autor, un tal David Turner, que és un estudiós del món ferroviari, que el 70-80% dels vagons que reservaven per dones soles no es feien servir com a tals, perquè era més la prevenció que no pas la pràctica real. No? O sigui, un exemple d'alarma social innecessària. I el còmode de la sofisticació en els feliços anys 20 ja seria això. No? És un cotxe per dones soles fumadores, perquè clar, aquestes dues dones aquí fumant amb un Pullman doncs ja és el màxim de la sofisticació. A partir dels anys 20 endavant la cosa va de baixada. En la literatura catalana tenim una novel·la molt interessant que tot el primer capítol passa amb un viatge de tren que és Pilar Prim, del Narcís Oller. Sabeu la història, no? És la història d'una dona vídua que és mestressa d'una fàbrica del món del tèxtil que té una història amb un senyor en un context en què no és molt favorable. No? I aleshores es coneixen en un viatge de tren, no? I la descripció és molt interessant perquè veieu, comença així la novel·la. No? La primera cosa que busca en de Berga, que és l'home que acaba estant amb la Pilar Prim, en entrar al moll de l'estació del Nord fou un compartiment ben buit i ja desesperava de trobar-lo i a punt estava d'encabir-se tot enutjat en un dels que menys gent contenien, quan fent-li notar al seu criat que el conductor retirava la placa d'un reservat de senyores, va córrer a ficar-s'hi. O sigui, és el fet que no s'utilitzaven. No? Era mig juliol, el bo de l'escampada estiuenca dels barcelonins. El tren anava farcit de passatgers. Trobar un compartiment buit on poder-se jeure era treure la rifa. Doncs aleshores, en de Berga va córrer a aprofitar-se de la sort, triant el racó esquerre del fons, que era el cantó més fresc, tot satisfet de la troballa, posar el filat, el sac de mà que duia, s'endossà el guardapols, encenguia una cigarreta, s'extinguia el divan i obria un diari per fer-se millor la nona. Això, fixeu-vos, s'endossà el guardapols, perquè a l'època la gent per viatjar es posava una mena de bata molt llarga perquè si no la roba quedava feta un desastre. No? Aleshores acaba entrant una senyora amb la seva filla i aquest Pilar Prim és d'aquestes novel·les que és de totes les cases. No? Doncs busqueu-la i llegiu el primer capítol i veureu que és un exemple fantàstic de flirteig ferroviari, no? Perquè, esclar, que estan cadascú al seu racó, es miren els reflexes en la finestreta, quan passa un túnel, amb el qual ja no mires directament els ulls del que està davant teu, en mica van entrant al joc de parlar, de miro, em mires, etc i acaben enrotlladíssims. No? Doncs, ja que hem començat a parlar de literatura, el tercer capítol, o la tercera part de la presentació aquesta, de la xerrada aquesta, era com les dones han vist el món ferroviari, i especialment les dones escriptores. No? He fet una mica de nòmina, a benefici d'inventari, sobre dones de diferents literatures que han escrit novel·les en les quals el ferrocarril hi té un impacte important. No? La primera de totes no deixa de ser l'Emília Pardo Bazán. Hi ha una novel·la seva que es diu Un viaje de novios, que passa tota ella al llarg d'un viatge ferroviari. De fet, el tema de la novel·la, el tema de fons és el fracàs que inevitablement acaba tenint un matrimoni per interès entre una noia molt jove i un senyor molt madur. Acaba sent un desastre tot allò. Però tot això passa al llarg d'una aventura, d'un viatge ferroviari cap a París, etc.
autores que s'han de citar, no? L'Edith Nesbit i aquesta història dels nens del ferrocarril és d'aquestes que tots, de petit, tots hem tingut, ens l'han fet llegir. L'Emília Pardo Bazán torna després amb una altra novel·la de tipus més, si voleu, testimonialista, que és Sud Express. No cal llegir la llista, no? Però la Virginia Woolf, per exemple, a una novel·la no escrita, és la història simplement d'ella mateixa viatjant en tren, s'asseu una noia davant seu i automàticament la ment de l'escriptora comença a fabular a partir de l'aspecte que té la noia, de com vesteix, de la cara que fa, quina deu haver estat la seva història. L'Agatha Christie va fer servir els trens moltíssimes vegades, però aquí he posat dos exemples, el Misteri del tren blau, que és el primer, i el tren de Paddington, però també el de l'Orient Express, etc. La Dorothy Parker, que és una escriptora com prefeminista dels anys 30, té una història fantàstica que es diu Aquí estem, que és simplement una parella que s'acaba de casar i descobreixen que no tenen res a dir-se quan justament pugen al tren i estan sols en el compartiment. I és quan es troben sols per primera vegada i no saben què dir-se. Estranys amb un tren de la Patricia Highsmith, no necessita presentació. La Mercè Rodoreda, ho veurem més endavant, té dues històries fantàstiques. L'Aurora Bertrana va fer molt periodisme ferroviari. Novel·les roses de tipus ferroviari, la Bàrbara Wood, escriptora novel·la rosa, també en té. La Marguerite Duras té una història eròtica que es diu El tren de Bordeus, molt interessant. L'Anita Nair, que ja hem citat. L'Helena Poniatowska, que és una mexicana de cognom polonès, però mexicana. Aquesta novel·la, El tren passa primer, és un novel·lot sobre el sindicalisme mexicà de les companyies ferroviàries. L'Alice Munro, l'última Premi Nobel dona de literatura, com que és canadenca i en el Canadà el tren té la importància que té, en té moltíssimes, etc. De totes aquestes en farem un tastet. La Pilar o l'Anna ja m'avisarà del temps, no sé quant temps em queda, però ja m'avisareu. D'aquesta, del viatge de novios de la Pardo Bazán, doncs ara no se m'ha quedat enllestit el text, a veure si el trobo. No, ens n'haurem d'estar. Com us deia, és un text en el que ella va comparant el ferrocarril tota l'estona amb un monstre, diguem. El ferrocarril és un monstre que és com una serp que està damunt del territori, que grinyola, que quan es posa damunt de les vies de dia no te'n pots fiar, però de nit que terroritza. És una imatge del ferrocarril encara molt primerenca, d'una certa desconfiança, perquè encara hi havia molts accidents, etc. Però la portada, que és de les edicions més antigues que es poden trobar avui en dia, perquè són aquestes novel·les típiques que apareixien en fulletons i per tant fan de mal recopilar. Ja veieu el tipus de personatges, el tipus d'història que és. Com us deia, l'Aurora Bertrana va fer una sèrie molt interessant sobre els trens de via estreta i els va anar publicant fins als anys 60-70, que és quan ja ella va deixar d'escriure i va venir poc després. I la Mercè Rodoreda té dos relats extraordinaris. N'hi ha un que es diu Els darrers moments, que és la història d'una parella que s'està trencant. I aleshores el relat comença amb la parella asseguda en una cantina d'una estació de tren, que tenen una conversa dificilíssima, com és qualsevol conversa que és l'última conversa, i al final la dona surt per la porta de l'andana per anar a agafar el tren i l'home surt pel cantó de la ciutat per marxar i anar-se. I després en té un altre que es diu En el tren, que us en llegeixo un trosset, que està molt bé perquè és aquesta mirada tan bona literàriament que tenia la Mercè Rodoreda sobre les colometes, per entendre's, les noies senzilles que van a per a la ciutat, ingènues, però que la vida els posa a lloc de cop. Doncs aquesta és una noia que està baixant des d'algun lloc de muntanya de Catalunya cap a la ciutat per servir
i aleshores imita la veu de la noia quan explica les sensacions que té. No. Tal com li ho dic, perquè està parlant la noia a la veu narrativa, no? Mai no he pogut dormir en el tren. M'ensopeixo una mica, però sempre sento aquesta cruixidera de rodes i de fustes i, a més, amb aquest trontoll i tants sotracs, tinc por d'anar al vàter i m'espanta pensar que el tren em pot rebotre contra la paret i estabornir-me. I si ningú no tingués necessitat durant moltes hores, encara que quedés, no em sentirien, i a la meva edat em trobarien morta i no voldria pas morir sense prendre Nostre Senyor. Tots podem tenir un cop d'accident, però seria molt trist morir condemnat, i a mi el foc no m'agrada, i el de l'infern deu ser pel que diuen dels més forts. Aquesta associació risc, tren perill, mirada ingènua, etc. No? L'Alice Munro, que us deia canadenca, inevitablement havia de fer sortir el ferrocarril. El Canadà és una confederació d'estats que no s'entén sense el ferrocarril. La Colúmbia Britànica, que és l'estat de més a l'oest, va negociar quedar-se al Canadà i no ser un país independent a condició de que li fessin un tren, que és el que travessa les Rocalloses, que el connectés amb la resta del país. I gairebé la Confederació Canadenca s'arruïna arran d'aquell ferrocarril. No? Però és que si vas al Canadà te n'adones de la importància del ferrocarril. I aleshores ella té diverses històries sobre el món ambientades en el ferrocarril, i la que us en llegeixo un tros és una que es diu Arribar al Japó, que el Japó no té res a veure, simplement és una dona que va des de la Colúmbia Britànica fins a l'altra punta del Canadà perquè ha deixat la parella amb la qual està i se'n va. No? I aleshores en el tren coneix una persona, i aquí comença la història. No? Llegeixo aquest fragment perquè trobo que és interessant perquè reflecteix molt bé com s'inicien les relacions en el tren. No? Si abans dèiem el tren permet l'aventura tant és la de viatjar com la de ser un espai de no ningú en el qual les relacions temporals i anònimes són possibles. I cada dia, a mils de trens de tot el món, comencen petits jocs de mirades, petites converses, que algunes d'elles acaben progressant. No? Hi ha moltíssimes que acaben progressant. No? I aleshores això crec que ho explica molt bé. Aquest joc de que en el tren fins i tot acaba sent una persona que no ets tu mateixa, perquè pots presentar la teva pròpia personalitat. ¿No? Mientras se hablaban de todas estas cosas viscerales pero reconfortantes, Greg y ella iban bebiendo. El chico había sacado una botella de ouzo, que és una beguda de per allà dels indis, etc. A pesar de que Greta procuraba medirse, como lo había hecho con el alcohol desde las fiestas de los escritores, el efecto se dejó notar, suficiente para que se cogieran de las manos y empezaran a besarse y a hacerse arrumacos. Y todo eso al lado de la niña dormida, que es la filla. «Será mejor que paremos», dijo Greta, «o acabará siendo deplorable». «Estos no somos nosotros», dijo Greg, «son otros». «Entonces diles que paren. ¿Sabes cómo se llaman?» «Espera un momento. Rec y Dorothy». Greta siguió el juego. «Ya basta, Rec. ¿Qué hay de mi hijita inocente? Podríamos ir a mi litera, no está muy lejos. No tengo ningún... Yo sí, ¿los llevas encima? Por supuesto que no. Pero ¿qué clase de bestia me tomas?» Así que se arreglaron la ropa y salieron con sigilo del compartimiento, prendieron con cuidado todos los broches de la litera donde Katy dormía y con cierto descuido amanerado fueron del vagón de Greta al de Greg. No mereció la pena, porque no se cruzaron con nadie. La gente que no estaba en el vagón de la cúpula fotografiando las eternas montañas debía estar en el vagón restaurante o dormitando. En las desaliñadas dependencias de Greg retomaron lo que habían dejado. Como no cabían los dos en la litera, se las ingeniaron para ponerse uno encima del otro. Al principio se ahogaban de la risa, hasta que llegaron los sensacionales espasmos del placer, sin más opción que mirarse los ojos, mordiéndose uno al otro para sofocar los jadeos feroces, etc. Bueno, aquest text ho té tot, diguem, no? El tren com a oportunitat de l'aventura i aquesta possibilitat de, com que és una aventura passatgera, poder fer veure que ets la persona que en el fons no ets. No? Bueno, aquesta és una... Fins aquí, estereotipant molt, podríem dir, si algú em preguntés, que no ho preguntareu perquè no és una pregunta políticament correcta, però si algú em preguntés, bueno, i la literatura de tema ferroviari escrita per dones, amb què es diferencia de l'escrita per homes? Bueno, doncs, en general, com tota la literatura, en poc, però molt també. No? De fet, després veurem algun fragment del Zola o algun altre escriptor masculí que ha treballat molt sobre els trens, i potser sí que jo diria que la literatura de tema ferroviari es preocupa molt més del ferrocarril com a espai d'aventura i espai de comunicació i espai de relació
I en canvi les mirades masculines són estirades més sobre l'aparell, el constructe tecnològic i fer les semblances entre les locomotores i la societat, etc. Ho dic per trobar alguna cosa. Però aquest també seria un exemple que seria justament el contrari. Aquesta és una escriptora francesa que el text que ha escrit a mi m'agrada moltíssim perquè ja presenta el món ferroviari com un món amb extinció, que hi he posat la imatge aquesta, que a veure si els més veterans del lloc reconeixeu. Això ho reconeixeu? Això és Villa Paredes. Això és quan el tren entrava des de Mataró, passant per la desapareguda estació de Poblenou i entrava a l'estació de Rodalies de l'estació de França, passava per aquí. Al fons... Exactament. Al fons veieu la Torre de les Aigües de la companyia del gas, perquè us situeu damunt del territori. No? Ara això, naturalment, és el 22 tot aquest terreny. No? Per tant, ja tenim la possibilitat també nosaltres de mirar-nos el patrimoni ferroviari desaparegut amb una certa nostàlgia. No? I aquest és un relat que és absolutament, no diré postapocalíptic, però quasi. No? I és clar, no us explicaré tota la història, ara no acabaríem mai, però fixeu-vos en aquesta figura d'un home que va recollint trossos d'andròmines ferroviàries que queden pel territori i ja és una mirada nostàlgica sobre el patrimoni industrial decadent, no? I a més ja rovellat i fet malbé. Les xemeneies d'una fàbrica d'acer contrastaven amb el cel de novembre i s'alçaven en dent de serra, trencant l'horitzó. Fins ara havien estat esquius muralles contra el cel d'estany, però ara aquests contraforts celestials es reduïen a conductes retorçats. És post-apocalíptic, això. Als seus peus s'estenia un fresc estrany. Els raïls s'entrellaçaven formant quadrats d'herba cremada per la neu. El terra estava brotat de vies, una natura morta decorada amb ornaments de metall. Al lluny, a la vall, traspuaven els reflexos de coure del sol i el dia començava. Això del migdia s'acostumava a donar un breu descans. Menjava un tros de pa dur i la collita del matí. Després reprenia el seu treball esgotador. Laboriosament extreia trossos de metall d'aquella estructura gegantina. Actuava metòdicament, extirpant trossos de raïl deformats pel temps amb una suavitat i delicadesa infinites, bastant sorprenent per un rústec de la seva classe. Quan per fi el sol es ponia, l'home desembolicava un drap i posava les seves valuoses troballes i se'n tornava a casa seva per muntanyes i valls amb la seva càrrega per tal de negociar-la al mercat negre. En aquests temps d'escassedat, els preus s'havien disparat. Cadascú tenia els seus trucs per sobreviure. Bueno, és magnífic, no? És una mirada, doncs això, és una societat en què fins i tot alguna cosa ha anat tan malament en el planeta que fins i tot els trossos de ferro vell dels trens que ja no es poden fer servir són valuosos. Per tant, resumint, doncs, què hem vist de la mirada ferroviària femenina sobre el ferrocarril? Doncs que els tòpics no funcionen, que ha sigut capaç d'abastar-la tot. No? Amb l'Emília Pardo Bazán hem vist una cosa més costumista, amb la Monroe hem vist el ferrocarril com un espai de comunicació fins i tot eròtica, a la Mercè Rodoreda hem vist el costumisme més català, i amb la Lea Chassany hem vist ja els relats de tipus postmodern o postapocalíptic, digueu-li com vulgueu. Aquesta idea del ferrocarril com a lloc d'espai per l'aventura també ha anat a parar a la literatura de seguida, i hi ha un tipus de literatura molt interessant, que és aquesta literatura que ara ha estat substituïda pels blogs i pels tuits i pel que pengem en el Facebook, que són això, amb motiu d'una novetat, perquè hi ha hagut una desfilada, perquè ha aparegut el ferrocarril, perquè hi ha hagut algun canvi de rei, etc., doncs s'imprimien a les impremtes de baratet un plec doblegat amb unes històries que es venien a cèntim i que la gent comprava perquè eren molt divertides. No? I aleshores aquest és un que va aparèixer quan l'inauguració del ferrocarril de Barcelona a Mataró. I aleshores és un diàleg entre un empleat de ferrocarril i una senyora, i això passa a Barcelona, a l'estació de França de Barcelona. I us el llegeixo, i de seguida veureu qui és cada veu, és la senyora i l'empleat que van parlant. Comença ella: «¿Tardará en llegar el tren? Dentro de un cuarto de hora. ¿Viene usted a verle, señora?» Perquè havia acostumat a veure el tren passar.
yo verle, maldito sea, amén, maldito sea, ¿y por qué? Una cosa tan hermosa, tan grande, tan provechosa. Sí, lo creo, para usted y todos. Para mí no, diu la señora, que mi señor maridito, cada domingo el maldito se me larga a Mataró, ni le veo en todo el día. Y sé yo lo que hace allá, sé si por ventura va con más grata compañía. Y el home diu, va, señora, qué agresión, será que le gusta y nada, o ven que el comer le agrada, langostas, que allí son. La señora diu, usted me enciende la hiel, langosta, sí, de la costa, y temo que una langosta no se me lo coma a él, no? Bueno, és a dir, apareix el ferrocarril de Barcelona a Mataró i el mateix any de l'aparició del ferrocarril ja comença a haver-hi literatura popular d'aquest tipus. És a dir, la gent aprofita el ferrocarril per què? Per anar al poble, com que abans vivies tan constrenyit, com deia al principi, que no et movies de 30 quilòmetres a la rodona, quan vols anar al notari te'n vas al poble del costat perquè ningú sàpiga que t'estàs malvenent les finques. Si vols una aventura, te'n vas de Barcelona a Mataró o de Mataró a Barcelona i no se n'assabenta ningú, etc etc etc. No? Fins i tot per anar al metge, si tens un problema, doncs ho faràs servir, no? Aquest quadre de l'any 1854, que ens recorda aquell que hem vist al principi de les dues dones, perquè una vegada més estem a la mateixa època, l'única cosa que ens diu que això és un vagó de tren és el cordonet altra vegada que es belluga, que també ja és curiós que la cosa vagi així, no? Bé, doncs aquest és un quadre que aquest pintor, l'Abraham Salomon, el va presentar, era un pintor molt conegut a Anglaterra, i va ser considerat tremendament escandalós. Tan escandalós que el va haver de retirar. Anem a veure per què és escandalós aquest quadre, no? La figura central és una dona, per això l'hem portat a la xerrada d'avui. El que seu a la dreta és el seu pare, que està dormint, i el que hi ha a la dreta és el jove pretendent, no? Sembla que són de bona societat, el pare dorm o està fent veure que dorm, així no ho sabem, en tot cas el noi aprofita l'avinentesa per flirtejar amb la noia, per l'expressió que té per l'època, doncs vol dir que està encantada de la vida, que el noi li estigui tirant los tejos. Com que hi ha una arma allà posada damunt del seient, semblaria que els dos són de formació militar i que potser tenen alguna relació, etc. Però en tot cas, a l'època victoriana, això va ser considerat un escàndol, perquè com podria ser que un pintor fes un quadre en el qual un pare dimiteix de les seves responsabilitats i dormi i deixa que la filla festegi amb aquest xicot. Intolerable. Tant és així que l'home es va veure obligat a fer una segona versió del quadre i la va fer l'any següent. I és aquesta. Aquí la figura central ja no és la dona. A la noia l'ha posat en un cantó amb aquesta cara de colometa lànguida i el pare està atentament discutint amb el noi les proposicions que li pugui fer. Ara ja no se simula que és militar, sinó que clarament està vestit de militar i se li veu el sabre aquí a la dreta del tot. I aquest sí, aquest ja va ser considerat un quadre suficientment pudorós per les circumstàncies de l'època. L'únic que no canvia és el cordonet que veieu a dalt, a l'esquerra, per simular que estem movent el tren. Bé, aquesta idea del tren com un espai propici per l'erotisme s'extén a tota la pintura europea. Aquesta és la proposta de matrimoni, es titula aquest quadre belga, doncs també, dins d'aquest espai d'un vagó de primera, doncs aquest senyor ha trobat l'oportunitat de declarar-se a la que després serà la seva senyora. Postals d'aquest tipus s'editen a tots els països d'Europa, que són aquestes postals que la gent, quan viatjava des de les estacions de tren, ja he arribat a Saragossa, hi ha una postal, el tren parava 2 hores per dinar, etc., doncs s'enviaven aquest tipus de postals i sempre són aquestes temàtiques, no? Molt al conjunt de l'època. Llavors aquí aquestes pertanyen a una col·lecció molt divertida, que és una sèrie de 12 postals, en la qual és tota com una fotonovel·la, no? Són 12 postals que expliquen una història que és tota la història del flirteig. I al final, per quedar bé, la postal conseqüent a la que veieu a la dreta, que és l'última de la sèrie, que passa entre mig, us ho podeu imaginar, acaba dient que ell no ha fet cap cosa irregular perquè en el fons ara aquesta és la seva dona i per tant si en aquell moment en el tren van fer alguna cosa que no tocava ho ha compensat casant-s'hi, etc. Doncs d'aquesta mena d'estretor de mentalitat se n'ha fet aquesta paròdia, no fa gaire, que si us hi fixeu és exactament el mateix quadre, la mateixa imatge que l'anterior, però aquí ha canviat la decoració i diu:
de la influència de la premsa feminista en la vida quotidiana, no? És una burla del feminisme així tret de mare. La literatura de tema ferroviari amb trasfons amorós té un dels seus bestsellers més espectaculars en una petita novel·leta en vers, que això avui en dia no es vendria ni per mal de morir, que va fer el Ramon de Campoamor, que es deia El tren expresso. Això va ser un bestseller a l'època extraordinari. I és una història rimada amb uns versos, que ara us en llegiré un tros, i que veieu que ara són versos difícilment suportables, que és una història terrible d'una parella que es troben en el tren, acaba el tren facilitant la comunicació i el flirteig, i aleshores, com que els dos venen d'una mala història, decideixen ajornar-ho un any, i d'aquí un any ens tornem a trobar, i si encara ens sentim atrets, doncs ja ens casarem, perquè jo hauré passat el dol, jo no sé què, etc. Però resulta que al cap d'un any la dona s'ha posat malalta, s'ha mort, i allò és un drama de plorar i de plorar. No? Però bueno, en tot cas, els versos són aquests, i a mi m'agradaria que veiéssiu les dues coses, és a dir, com es tracta la figura femenina, que per això hem vingut aquí, i sobretot com es presenta el tren com un lloc on és possible una confidència que no seria possible en un altre lloc. I la veu narrativa, que és el narrador de la història, diu: habiéndome robado el albedrío, un amor tan infausto como mío, los versos son ya recobrados la quietud y el seso, volvía de París en tren expreso. Y cuando estaba ajeno de cuidado, como un pobre viajero fatigado, para pasar bien cómodo la noche, muelle me he acostado. Al arrancar el tren subió a mi coche, seguida de una anciana, una joven hermosa, alta, rubia, delgada y muy graciosa, digna de ser morena y sevillana. Bueno, llavors què passa? Que l'home aquell amb la dona aquella davant, malgrat va acompanyada d'una senyora gran, perquè això era obligatori a l'època, l'home ja no pot dormir, no? I comencen a flirtejar y le dije con amor: ¿sería en vano que amaros pretendiera? ¿Sería como un niño que quisiera alcanzar a la luna con la mano? Y contestó con lívido semblante: no sé lo que seré más adelante, cuando yo vuestra mejor amiga. Yo me llamo Constancia y soy constante. ¿Qué más queréis?, me preguntó, que os diga. Y bajando el andén de angustia llena, con prudencia fingió que distraía su inconsolable pena con la gente que entraba y que salía, pues la estación del pueblo parecía la loca dispersión de una colmena. Y con dolor profundo mirándome a la faz, desencajada cual mira su doctor un moribundo, siguió: yo os juro, cual mujer honrada, que el hombre que me dio con tanto celo un poco de valor contra el engaño, o aquí me encontrará dentro de un año, o allí, me dijo señalando el cielo. Bueno, aquest tipus de rípios, això a l'època va fer furor, la gent s'ho sabia de memòria. Em van fer una pel·lícula que es diu El tren expresso, que és aquest el Leon Kliminowski, és un que va fer molta producció als anys 40 i 50. Aquesta pel·lícula, si teniu ocasió de veure-la, la trobareu en YouTube o a internet, la trobareu fàcil, busqueu-la, perquè és de lo xerona que és tremendament divertida, perquè és aquest tipus de versos passats a cinema, és una cosa espectacular. Si parlem de dones en el món ferroviari literari, no podem deixar de parlar, òbviament, de l'Anna Karenina. El cas de l'Anna Karenina és molt singular, perquè aquesta novel·la dona per fer un seminari, fer una sessió, tot el llarg que vulgueu. Però el tren Anna Karenina és tan imprescindible que sense el tren no hi hauria novel·la. La història entre l'Anna Karenina i el comte Vlovsky és precisament perquè l'Anna viatja des de Sant Petersburg a Moscou per intentar ajudar el seu germà que s'està divorciant. En el tren coneix l'oficial de l'exèrcit i a partir d'aquí és tot el gran drama de l'Anna Karenina. Es troben en el tren. Les trobades que van fent clandestines són amb trens. La primera vegada que el comte Vlovsky Vlovsky es diu o un home així, ara l'estic balejant, Vronsky es diu. És justament en una estació del mig del trajecte entre Moscou i Sant Petersburg, plena de neu, amagats enmig de la tormenta, es declaren. Quan l'Anna Karenina és a l'estació, presencia un accident d'un pobre ferroviari que l'atxafa un tren que es desfrena i tots sabeu com acaba l'Anna Karenina, no? Per tant, doncs, associa el món ferroviari amb la possibilitat del drama i amb la possibilitat de l'amor, les dues coses, i per tant és un exemple que no podia deixar. Hi ha una versió molt bona d'Anna Karenina del 2012, n'hi ha de molt dolentes. Per mi les que més m'agraden són
aquesta de l'any 35, amb la Greta Garbo, que és extraordinària, i després n'hi ha moltes de molt dolentes, n'hi ha 35 de versions cinematogràfiques d'Anna Karenina. La que jo recomano és una del 2012, que està plantejada com si fos una òpera, com si fos una cosa teatral, i està molt bé, està francament molt bé. Aquesta idea del ferrocarril com a lloc d'aventura i de flirteig, a l'any 1903, és a dir, tothom parla de que la primera imatge ferroviària cinematogràfica és els famosos germans Lumière, l'entrada del tren a l'estació. Bueno, aquesta és de 4 anys després o 5 anys després, i el títol és Què va passar en el tren? I la història és exactament aquesta. És muda. Bueno, aquest darrere és el típic moscón, això diem un moscón. Túnel. Què passarà en el túnel? Bé, doncs com passa sempre, el cinema reflecteix el que passa a la societat de l'època, no? Per tant, res de nou sota el sol. Una altra pel·lícula també que inevitablement hem de citar és aquesta, Breu en contra, David Lean, any 45, pel·lícula mítica on n'hi hagin tant des del punt de vista ferroviari com des del punt de vista de la història i sobretot des del punt de vista del personatge femení. Són una senyora, una mestressa de casa que un cop a la setmana se'n va a la ciutat a fer compres i a fer gestions, i l'altre és un metge que també viatja entre la ciutat on viu i la ciutat on té el consultori. Es troben i inicien una relació i aleshores es planteja un conflicte moral. Aquesta també és de les que haig de recomanar, sobretot pel personatge femení i sobretot per la manera com tot el món de l'estació i tot el món ferroviari aconsegueix el David Lean per primera vegada que segons evoluciona la història d'amor, evolucionen els sorolls que hi ha darrere. Segons sigui un xiulet, segons sigui un grinyol d'una locomotora, el soroll d'un tren passar, les remors pròpies de dins de l'estació van acompassant la banda sonora amb el que passa dins dels personatges. Al final la pel·lícula aquesta a Anglaterra va resultar que la van trobar massa moralista, però en canvi a Irlanda la van prohibir perquè deien que afavoria la infidelitat matrimonial. Vull dir que la recepció també va ser molt curiosa. Un altre dels que hem d'abordar és la història que no explicarem perquè tots l'heu llegit, l'heu conegut o heu vist alguna de les versions cinematogràfiques que hi ha, que és La bèstia humana del Zola. De La bèstia humana de Zola n'hi ha ben bé una cinquena de versions cinematogràfiques. Hi ha una del Jean Renoir, que és molt de l'any 30 i pico, que és extraordinària. N'hi ha una d'Argentina de l'any 50 i pico, a ritme de tango, i és també que s'ho val, i després n'hi ha una que la van titular Desitjos humans, del mateix autor que va fer Metròpolis, quan ja es va instal·lar als Estats Units, doncs en va fer una versió que es deia Desitjos humans, canviant l'argument i posant-lo molt en plan americà. I de la bèstia humana, la història ja la sabeu, per tant no l'explicarem, hem d'anar acabant. M'agradaria veure, perquè estem parlant de dones i ferrocarril, com s'utilitza la comparació entre les dones i les locomotores. Que això és una cosa que no és una exclusiva del Zola, perquè fins i tot la Pardo Bazán en algun moment compara el tarannà de les locomotores amb el tarannà de les dones, però el que és més directe en fer aquesta metàfora és el Zola. El Zola aconsegueix explicar molt bé el tema de les toleràncies mecàniques, perquè quan una locomotora té un accident, la locomotora del protagonista té un accident, i quan l'arreglen ja no funciona igual. I és que, clar, les locomotores estan fabricades més o menys en sèrie, però després estan ajustades i les toleràncies fa que cada màquina sigui particular.
I diu, no ignorava en absolut que cada una tenia el seu caràcter, que moltes d'elles no valien gran cosa, com es diu de certes dones de carns i ossos. I si estimava l'Alison, que és la locomotora, era perquè verdaderament tenia les qualitats d'una dona excel·lent. Era una dona excel·lent, era suau, obedient, àgil per arrencar i per posar-se en moviment i de marxa normal i contínua gràcies a la seva bona vaporització. És una metàfora brutal. Llavors, curiosament, l'Helena Poniatowska, que aquesta dona és una escriptora mexicana, jo crec que és trotskista, a més, i que té una novel·la que es diu El tren passa primero, que abans us l'ha citat, que és sobre la lluita sindical dels ferroviaris mexicans als anys 50, utilitza la mateixa imatge literària. Muy pronto Saturnino aprendió que ninguna locomotora era igual a otra. Cuando debió entrar a la Niágara, se le detuvo el corazón. A lo largo de sus trayectos aprendió que había que cuidar la máquina porque era aún más compleja que un ser humano. Por eso, cada una tenía su tripulación que la conocía mejor que a la mujer. ¿Sientes aquí? ¿Eso te gusta más? Dímelo, por favor. Los ferrocarrileros enamoraban a su locomotora. Bueno, toleràncies, dona, locomotora i el que s'espera del comportament de les dones. Tot amb un. Les versions que us deia de la bèstia humana, les tres absolutament recomanables, són fàcils. La trobada del mig potser no tant, l'Argentina no tant, les altres sí, recomanables absolutament. I després tenim, si parlem de dones i locomotores, necessàriament hem de parlar de Con faldas y a lo loco, que és com es va traduir aquí aquesta pel·lícula, que és una de les escenes d'erotisme ferroviari més magistrals que s'han fet mai, no? El expreso de Florida, formado en la vía 1 para Washington, Charleston, Savannah, Jacksonville y Miami. Viajeros al tren, viajeros al tren. ¿Qué te pasa ahora? ¿Cómo pueden andar con estas cosas? ¿Cómo pueden guardar el equilibrio? Debe de ser según la distribución del peso, vamos. Y esta ropa tan ligera. Deben de constiparse muy a menudo. Deja ya los comentarios, vamos a perder el tren. Me siento desnudo. Creo que todo el mundo me está mirando. Con esas piernas estás loco, anda, vamos. Será inútil continuar esta farsa, Joe. Me llamo Josephine, además inicialmente la farsa fue tuya. ¿Te has fijado? ¡Qué manera de moverse! Me recuerda a la jalea de membrillo. Deben de tener un motorcito o algo así. Te digo que... Bueno, aquest raig de vapor, no?, de la locomotora enamorada de la Marilyn Monroe que passa, això és d'un simbolisme brutal i és una escena enorme. I, clar, abans hem dit que les dones en alguns llocs han acabat tenint cotxes propis perquè els homes som uns plastes, no? Bueno, doncs un bon exemple d'home plasta, però que la cosa li acaba malament, és aquesta. L'actor el coneixereu de seguida, és el que va fer el Pequeño Frankenstein. ¿Le gusta este perfume? Lo he mezclado yo misma. Me encanta, muy agradable. Bonito viaje, ¿eh? Sí, señor. Dejamos Los Ángeles, subimos hasta Nevada, atravesamos las montañas rocosas hasta Kansas City. Justo aquí hay una ciudad llamada Ashland. Cruzamos el Gran Mississippi y en 2 días y medio de viaje estamos en Chicago. Un bonito viaje, ¿eh? ¿Es usted de Chicago? No, de Los Ángeles. Yo soy de Chicago. Me llamo Bob Sweet. Un nombre dulce para un niño travieso. George Colbert. Bien, George. ¿A qué se dedica usted? Edito libros. No me diga. Siéntese aquí.
Gracias. Yo vendo vitamina, ¿sabe? Mire, aquí tiene una muestra. Vitamina E. Es muy buena para levantar el ánimo. Sí, conserva el lápiz afilado. Muy indicada para estos viajes. ¿No ha tenido oportunidad de comprobar su efecto? No. En realidad esta es la primera vez que tomo un tren. ¿Se burla de mí? No. Ah, vamos. Pues este va a ser el viaje de su vida. ¿Usted cree? Usted limítese solo a pescar a alguna chica que vaya sola y lo pasará en grande hasta Chicago. ¿Usted cree? Yo lo hago siempre. Le cuento el cuento a mi jefe de que me asusta volar y hago este viaje 2 veces al año. Esto es un burdel sobre ruedas. Y aún le diré más. Hay algo en el movimiento del tren que provoca. El vaivén continuo excita a las chicas. Sí. Bueno, la verdad es que no estoy muy interesado en un romance ferroviario. Yo he tomado el tren para descansar y poder leer tranquilo. Calle, calle. Mire allí, George. Creo que ya tengo pareja para esta noche. Hola. ¿Puedo invitarla a un trago? Ya tengo uno. Gracias. Entonces le haré compañía. Póngame otro, este ya está anticuado. Llega usted hasta el final. ¿Qué? Le pregunto si llega hasta el final. Hasta Chicago. Sí, allí voy. Entonces podríamos hacerlo juntos. ¿Hacer qué? Ir a Chicago. Me refiero a que vamos a estar metidos en este tren juntos y no podemos saltar en marcha. ¿Siente este movimiento? Us interrompo això per deixar-me dir una cosa importantíssima que es veu aquí molt i molt bé. I és que esteu veient que han anat sortint novel·les, han anat sortint pel·lícules en què agafem els personatges i els posem dintre d'un tren. Clar, aquest, pels escriptors, va ser un recurs extraordinari, perquè tu, sota l'Agatha Christie ho va fer servir moltíssim, tu agafes els personatges i els poses a dins del tren i els tens tancats allí, no poden sortir durant el temps que t'interessa i, per tant, no se't poden escapar, amb la qual cosa fer un argument és molt més senzill. I aquí tenim un bon exemple, no? Fins i tot en el diàleg hi surt, perquè aquí no podem sortir fins a Chicago, per tant, què és el que ens organitzem. Aquesta cosa de constranyir a l'espai i el temps, que és el que tota pel·lícula, tota novel·la fa, en el cas del ferrocarril, és molt i molt fàcil. I aquesta és l'explicació per la qual hi ha tantíssima obra literària i cinematogràfica en què els personatges estan, o la història passa dins d'un tren. ¿Está usted caliente? ¿Qué? Sí, está usted caliente. Yo siempre estoy caliente. Tal vez yo pueda enfriarle. Doncs, de tota aquesta... Clar, aquest és un exemple, trobaríem molts exemples d'escenes d'aquest tipus, no? I aleshores el gran Woody Allen, amb una pel·lícula magnífica que alguns recordareu, que és, aquí es va traduir per Acordes y Desacuerdos, que és la falsa biografia d'un guitarrista de jazz, doncs per paròdia això hi ha una conversa entre el guitarrista, que és un personatge tan curiós que quan lliga amb una noia el que fa és portar-la o a un abocador a disparar a les rates amb una pistola que té o a veure passar trens, que és la seva gran passió, és veure passar trens. I aleshores aquí hi ha un símil en la conversa entre erotisme i ferrocarril que és molt divertit. En esta ciudad tuve una cuadra de chicas. No. Gané dinero, pero... Mira, con las putas... Nunca se sabe, están locas. ¿En serio? Pero el dinero es el dinero. ¿Así que hiciste de chulo y de buscón? No. Es increíble, es perfecto. No me gusta esa palabra. ¿Cuál? Chulo, no. Yo era representante. Sí. Oh. ¿Qué es lo perfecto? Pues todo ese mundo sórdido, no sé. A las putas de mi puesta de largo las llamaban debutantes. Yo viví en un burdel cuando tenía 18 años. No tenía dinero ni trabajo. La madame me acogió. Era amiga de mi madre.
Seguro que allí aprendiste mucho. No sé, es como ser cocinero. ¿Cocinero? Sí, te pasas el día en la cocina y acabas harto de comida. ¡Ah! Me encantaría ser puta por un año. Solo un año. Pues si necesitas representante. Oh, fíjate qué joya. ¿A qué viene esa atracción tuya por los Aquest trenes? tros, aquest tros. ¿Cómo dices? ¿Sientes el deseo de huir? ¿De marchar a un destino desconocido? ¿Para qué? Intenta recuperar las intangibles sensaciones de tu niñez. Cuando soñabas con atractivas ciudades fuera de tu alcance. Un carajo recuperar mi niñez. Fue asquerosa. Entonces seguro que debe ser la fuerza de la locomotora. Toda su potente energía sexual que excita tu masculinidad. Las ruedas, el horno ardiente, los pistones bombeando. Parece que quieras acostarte con el tren. Bé, doncs sí, de fet, hem estat veient tantíssims exemples d'aquesta associació entre ferrocarril i masculinitat, etc. Alguna cosa hi deu haver de fons, no? Per exemple, el Paul Delvaux, un pintor francès, aquest que tota la vida s'ha passat el temps pintant ferrocarrils i senyores despullades, que són les seves dues grans obsessions, no? Hi ha una escriptora feminista, Lane Kirby, que ha abordat el tema aquest. De fet, ella va fer un estudi molt ampli sobre el vincle entre ferrocarril i cinema i aleshores analitza aspectes de gènere, aspectes de raça, aspectes de classe social i aleshores diu alguna cosa escrita a l'any 97 que pràcticament ja és definitiva. Es planteja, ella diu, ¿cómo puede ser concebido el ferrocarril en términos de género? Una idea nos parece obvia, el tren como un falo mecánico metálico. Películas como Con la muerte en los talones de Hitchcock, en que la entrada de un tren en un túnel significa y hace parodia de las relaciones sexuales, personifican esta visión popular. Aunque la representación en la cultura occidental del tren como específicamente masculino pudo haber alcanzado su máxima expresión estética en las primeras décadas del siglo XX, en la pintura de Giorgio de Chirico, de Hopper, de Paul Delvaux, que és aquest que us havia posat, això se m'ha descontrolat, era l'anterior, y en los escritos de los futuristas Marinetti, el tren ha tenido desde antes este significado en el imaginario popular. Que aquesta associació que es fa entre ferrocarril i masculinitat, com que està en l'origen del ferrocarril i en l'origen de la literatura i la pintura, ja difícilment ens la trauríem de sobre. I, de fet, fins i tot la música popular juga a aquest joc. Una cançó com aquesta, que tots cantareu perquè l'heu sentit alguna vegada, és exactament això. A Lisboa en tren de lujo yo viajaba y a mi lado muy galante un portugués. Al momento un gran amor me declaraba con mayor velocidad que nos llevaba aquel express. Al compás del chacachá del tren. Qué gusto da viajar cuando se va en express. Pues parece que el amor con su dulzón vaivén produce más calor que el chacachá del tren. De la tierra de los fados, muy atento y muy cumplido el revisor. El billete me picó muy turbinado, declarándome que estaba muertecito por mi amor. Al compás del chacachá del tren. Qué gusto da viajar cuando se va el express. Pues parece que el amor con su dulzón vaivén produce más calor que el chacachá del tren. Ja veieu, no? Ja és que és inevitable aquesta associació entre el vaivé del tren, el xacatxà, el joc eròtic, això ja... I això ja s'ha divulgat de tal manera que ja apareixen coses com aquestes, no? Si apareixen calendaris de bombers, doncs també apareixen calendaris de ferroviaris i ferroviàries que
que en aquest cas recollien fons per uns nens de no sé quina malaltia, doncs ja està. Clar, això el que és interessant és que també crea un estereotip, que és l'estereotip de comparar el cos humà, normalment el cos femení, perquè aquí hi ha aquests 3 xicots, m'imagino per no quedar malament els ferroviaris, però òbviament el mite està entre la bella i la bèstia, és el mite de la bella i la bèstia, que és el que queda molt reflectit a la foto de baix a la dreta, que és la senyora gran, però il·lusionada ella d'estar allí amb aquesta màquina enorme. Això també la pintura ho ha tractat des de fa molts anys. Aquí és evident que es busca el contrast entre les bieles de la locomotora amb les cames de la senyora, les articulacions del tren amb les articulacions del cos de la dona, mite, bella i bèstia. Un fotògraf reconegudíssim, com el... mai me'n recordo el nom, el Licavitos, exacte. Doncs aquí el mateix, aquí està jugant a que comparem el perfil o la textura del ferro, en aquest cas dels raïls, amb la textura de la pell humana. Aquí altra vegada el mateix, aquest és un fotògraf novaiorquès molt reconegut que també juga el mateix. La textura de les parelles, la textura de les relacions amoroses, el tren com a lloc facilitador de les estones de tranquil·litat i de la comunicació i el joc de grisos entre la pell i el món del ferrocarril, etc. D'això en podríem trobar moltíssimes. Clar, aquesta idea del ferrocarril com un lloc propici pel romanticisme, per l'enamorament, desenes i desenes de pel·lícules. Per citar-ne 2 de molt conegudes. Doncs aquesta de la Meryl Streep, que recordareu, que és una pel·lícula en la qual un tren de rodalies dels voltants de Nova York o de Washington, no me'n recordo, és el lloc on la parella acaba coneixent-se i aprofundint, i després, Antes del amanecer, s'ha titulat aquí la pel·lícula, que també és molt coneguda, que és una de les poques pel·lícules en què el diàleg del flirteig està fet en temps real, de manera que pràcticament tens 20 minuts de pel·lícula, un pla seqüència de 20 minuts, el tren va avançant i hi ha com un correlat entre el paisatge que vas veient i el que passa dins del tren i com la parella es va comunicant. De totes maneres, i per acabar, si alguna escena per mi de pel·lícula fa una síntesi de tot això que hem estat parlant en aquest últim tram, és a dir, el tren com a propiciador d'amors i desamor. El secreto de sus ojos, que és una pel·lícula que també va tenir molta fama, té una escena d'andana, deixem-me fer un parèntesis aquí, de fet podríem fer tota una xerrada dedicada a què ha passat a les andanes de les estacions des del punt de vista de la literatura, des del punt de vista del cinema, etc. Perquè l'andana és on hi ha els comiats, on hi ha les rebudes, els militars se'n van a la guerra, els fills se separen de les mares, els enamorats se separen o es retroben, etc. Doncs l'escena amb la qual acabarem la xerrada s'ho val, perquè té tots aquests elements. Hi ha l'element estació, l'element ferrocarril i l'element relació de la parella. Es una locura, una locura. Una locura sería que lo encuentres hijo de su madre. ¿Y usted? ¿La va a ir a buscar a usted? No, ya le dije a papá. Él sabe con quién hablar. El tipo labura para Romano y conmigo Romano no se va a meter. No se preocupe, yo voy a estar bien. Pero Jujuy, por Dios. Mis primos son señores feudales ahí. No le van a tocar ni un pelo, ni Romano ni nadie. ¿Pero qué voy a hacer yo en Jujuy? Y lo mismo que acá. Firmas, sellos, ya le tienen listo hasta el escritorio. No, Irene, no puedo. Yo tengo mi vida, acá tengo mi viejo, tengo todo. ¿Y qué vamos a hacer? Acá. Nosotros. Digo, vos y yo. No podemos hacer nada.
Per mi, la millor escena d'andana que es pot trobar. Al final està fet expressament, que sigui una escena trista, que gairebé fa plorar, perquè no oblidem que el tema de la conversa d'avui era dona i ferrocarril, i en aquest terreny encara hi ha molt d'espai per recórrer i espero que la conferència aquesta hagi ajudat una mica a dignificar el paper de la dona a la societat, que encara tenim bastant de camí per recórrer. Moltes gràcies.